Doncs llavors tu ets d'una família que d'una banda eren guitaires i de l'altra banda eren geganters, no? La part de la font de Sant Antoni, que era el meu avi, doncs eren de la guita, perquè eren 6 germans i havien passat tots per la guita. De la part de la banda de la iaia era de geganter perquè el germà de la iaia i el pare eren geganters. Per tant, tenia un dilema, no?, que una part de la família gegants, una altra part de la guita. Estaven contents que anaves a una cosa i a part de la família, doncs a l'altra. I llavors tu vas començar la patum infantil, no? Sí, la patum infantil. El primer any que es va fer a la plaça. Sí, perquè a dalt a Pinsania no hi havia jo mai. I què vas fer? Vaig arribar i vaig anar a la guita, perquè la colla quan diuen a la guita. I esclar, anàvem amb uns companys que anaven prou bé, però llavors, esclar, allò que passa, que llavors entre el pare, els avis i tot plegat, cony, que si has d'anar aquí, l'any sobre, com que venia els sobrevies allà que el Corquics, va, que tu et vestirem de ple. Bueno, van vestir de ple. No em va agradar massa, perquè estan tapat i tot plegat, saps? I com va ser que vas passar a la patum dels grans? Mira, seguida, perquè com vam deixar estar, vaig fer l'últim salt de ple de la patum infantil. I l'any sobre, com que el company i jo teníem els germans a la guita, doncs ens van demanar, els vam demanar per anar d'allò. I si ens van dir que podíem anar a portar la bota, allò que es feia, la bota i els fuets. I nosaltres contents. Et canalla, saps? Allò que ja passa sense parar, saps? D'una patum a l'altra. I va durar, doncs, 4 anys, 3 o 4 anys, sí. I com va venir el canvi? Com va ser que després passessis als gegants? Bé, amb els gegants va ser perquè hi anàvem amb la guita, amb allò, i anàvem a la barra. I bé, va durar un salt, i allà al ball, precisament, que venien les autoritats al darrere, allò amb el pas de carrer. I ens va cridar el senyor Noguera, el Joan, l'alcalde, i ens diu: Toni, això no pot ser. Què era el que no podia ser? I esclar, vam dir què no pot ser. Diu, això que feu baixar la barra tant i la tombeu al revés. Jo que li contesto, esclar que la tombem al revés, perquè dic, cony, perquè se'ns trenqui el fuet, esclar. I em diu, no, que us hi posaré una cadena. I jo em vaig enfadar. Diu, doncs plego. Diu, home, no, plegar no. I amb aquelles, com que érem allà al ball, a veure la discussió, va venir el pare. Li diu, què passa, Joan? Diu, aquest teu segal, diu, fot-el fora. Diu, no, la patum no se te'n vai ningú. Diu, mestre, jo que els dic, no m'ho pas de treure. Com que el Xerric m'ha demanat, me'n vaig amb els gegants. Dic, faré contenta la iaia. I a partir d'aquí, ja tota la vida, no?, fins que vas plegar amb els gegants. Quin va ser el primer gegant que vas portar? El primer gegant vaig portar, bueno, que em va portar ell a mi, va ser el gegant negre. Perquè vaig arribar el dimecres, allò tot pinxo, amb la roba, i el Xerric en Pau Descansi em diu, tu cap al negre, que ens vol ben parit. Dic, prou, sí. I en Massana, el militant en Pau Descansi, em va dir, diu, Potex, diu, què? Diu, potser que vagis com els altres. Jo dic, no, esclar, vaig agafar-lo. Això res. I em diu, no, diu, em portes. Aixecar l'aixecaves, no? Aixecar-lo, i vaig fer 2 passes endavant i 2 enrere. Dic, sí. Però recollonses, quan el Sallart va fer el primer cop de bombo i vaig voler ballar, nyac, genoll a terra. Llavors vas passar la geganta. I llavors vaig passar la geganta. Que pesa una mica menys. Però la geganta vella hi vaig ser-hi poca estona. Poder mig passeig, mig pas de carrer, perquè em feia mal al coll, i llavors amb el Sobirana i els Solans vam dir, doncs, vine aquí amb el gegant vell. I el gegant vell vaig ser-hi fins al 75. I després la geganta nova, o sigui que els has portat tots, no? La geganta nova fins que vas plegar. El 75 va passar que hi havia el Ramon Fornell
de jefe, encara no hi havia el Massana, hi havia el Ramon Fornell, i em va dir, diu, perquè va ser l'hora de ballar, és clar, tothom allò que passa, diu, que balli en context, diu, que és l'únic que aguanta les nits que frenades, diu, perquè n'ha fet tot l'any. I si jo vaig ballar, i recony, que em vaig tocar aquella geganta, és la geganta que es porta més bé, però de les que he portat, no d'aquí, no d'aquí, sinó d'arreu, dels que he portat és el que es porta més bé. Doncs jo crec que molta gent de Berga et recorda amb el bombo, a la Patum, als passacarrers, aquí a la Patum a la plaça, però tu, el primer instrument de percussió que vas tocar en un passacarrers, al carrer Major, crec que era amb l'Ella s'ho pensa, no? Sí. Van ser els plats. Els plats, sí, i no van acabar gaire bé, pobres. Què va passar? Doncs mira, que esclar, allò que passa, que no em va explicar ningú que havia de fer així, i vaig començar el primer cop, el segon cop, i el tercer cop vaig picar de carro, i van quedar esventats. De tanta força que vas picar. De la força que vaig picar, ja m'ho deia, és que el primer cop que vaig picar, el senyor em diu, més fluix, em va dir, saps, vale? I tu fort, fort. El segon i el tercer foto, pam, i sents, xuf! Els plats esventats. Mare de Déu, quina feinada, llavors. Escolta, però tu vas fer una cosa molt admirable, que és que ja eres gran, ja eres adult, però vas decidir anar a l'escola de música a aprendre música, a aprendre percussió per poder-ho fer bé. Sí, perquè, esclar, aviam, jo havia tocat el bombo, doncs, com molta gent que deixen tocar el bombo d'allò, i esclar, els músics deien, doncs, sí que almenys encerten alguna, de tant en tant, saps? Esclar, allò. I vaig dir que em plegui, aniré a escola, i ho vaig prometre i vaig anar-hi. I com ho portaves, això de ser tan més gran que la majoria d'alumnes de l'escola? No, bé, perquè amb la canalla sempre m'hi he entès molt, perquè la canalla m'ha agradat molt. Els nebots de casa i els que han vingut, tothom els he tingut sempre d'allò, i la gent de casa i tots, i els de fora, vull dir, tots, m'ha agradat molt la canalla. I allà, la canalla t'agafaven confiança. Per què? Perquè deien, collons, aquest ens salva de tot, aquest és bo, aquest no li gosen dir res, a nosaltres ens ensenyen. Com es veu la Patum des d'aquí? Mira, la Patum des d'aquí és d'un altre Patum. És un altre Patum, et vaig dir una cosa, perquè les colles de Patum totes són agermanades. I van molt bé, perquè van molt agermanades. I la colla dels músics, tant els de la Cobla Pineu com la ciutat de Berga, com l'escola de música, allò és una germanor contínua. Ara ja no us criden allò de vagos, no? No. Però és que treballeu molt, els músics. En un passacarrers 8 hores. Allò també t'ho puc explicar, allò. Allò de vagos es va acabar quan el Ricard Quadre, en Pau Descansi, va agafar l'escola de música. Per què? Perquè els passacarrers, ell no agafava 40 músics, n'agafava 80. I 40 els tenia a la reserva. I quan acabaven els altres, començaven aquest. I esclar, no paraven. Tots els anys que vas estar aquí amb els músics i amb el bombo, tu vas passar bé, Ton? Sí. Jo et vaig dir una cosa. Les festes de Berga, començant pels Reis, Carnestoltes, les camiseres, Patum, Elois, si no hagués disfrutat, haguera plegat. Ton, tu també vas portar uns quants anys la Patum de la Pietat i vas ser la persona que va decidir que la Patum de la Pietat es fes aquí i no allà baix al carrer com es feia abans, no? Per què? Per què? I amb el recolzament de la colla, perquè sense una bona junta no es fa res. Vam fer la Patum a baix com cada any feien, vam veure que alguna canalla tenia problemes, els petits, sobretot amb els adoquins, i vaig dir que això no podia ser. A més, només hi havia 30 o 40, no hi havia gaires, saps? Ara hi solen ballar-hi uns 150, 150. La màxim que hem fet és 165. En tots aquests anys, Ton, la Patum de la Pietat no només ha crescut, sinó que ha canviat molt. Ara fins i tot té més relació amb la Patum infantil. Sí, més relació amb la Patum infantil,
perquè molts cuidadors de baix baixen, molts d'aquí pugen. Estic molt content que els que vam començar amb els gegants aquí amb la Patum de la Pietat, ara ballen a la Patum Grossa. Això abans era impossible. Toni, amb la Patum de la Pietat vas poder fer una cosa que amb l'altra Patum és impossible avui dia, que és sortir de Berga. Amb la Patum de la Pietat veu anar a diversos llocs, però un que recordes molt és a Tarragona. Com us van rebre allà a Tarragona? A Tarragona, pensa que a Tarragona la gent de Berga, sobretot la Patum, ens reben com si fóssim els hereus del món. Vull dir que ens reben... Com les estrelles? Però sí, estrelles. Això a Tarragona, però llavors aquí a Berga sempre hi ha gent que no ho veu bé, això d'anar fora, no? No, llavors aquí els radicals... Els radicals són? Sí. Jo són gent que, deu ser, aviam, per ser ben educat no n'hi ha gaire cosa. Sí, no, perquè no són... Són gaires o són 4, aquests radicals? Per desgràcia n'hi ha més. Perquè és allò que jo sempre dic, que una cosa és ser berguedà i l'altra cosa és ser bergant. S'assembla molt amb la fonètica, però no és igual. I aquests radicals, doncs, punxen, perquè quan són ells al lloc, volen només allò seu. Però quan no hi són, van empipant els altres perquè que foten bé. I esclar, això enreda molt. Per això en política, en festes i en tot el que sigui, Vull dir que no, per desgràcia. I la Patum no és d'ells, la Patum no és de ningú, no? La Patum és del poble, jo crec. És del poble.